Per descriure el tractament dels mitjans utilitzaria les paraules injust, és terriblement injust, es discriminatori. Estamos aquí hablando de este tema porque estamos hablando de poder. Es una sociedad machista en la que vivimos. En el primero, en el segundo i en el tercer mundo. Els mitjans de comunicació no ajuden al desenvolupament d'aquests països ni contribueixen a erradicar la pobresa. Han d'aprendre a escoltar a la gent del sud i a les dones del sud. Thank you.